el manifest ideològic de la JNC i les discrepàncies que pugui haver-hi. Ara tenim a l'altra banda del telèfon a Santiago Espot, president de Catalunya Acció i líder de la nova formació política Força Catalunya. Santiago, bona tarda. Molt bona tarda. Bona tarda. Mira, et vull preguntar per què es presenta Santiago Espot a les eleccions catalanes. Bueno, el que s'ha presentat és Força Catalunya. Està clar, però sota el teu lideratge. Sí, però amb la intenció de poder presentar-se a les eleccions catalanes, o bé individualment o en forma de coalició amb altres forces extraparlamentàries, que ara avui en dia doncs, no estan en el Parlament de Catalunya. Per quina raó? Doncs per diverses raons. La primera raó, fonamentalment, perquè les polítiques que s'han dut a terme per part dels partits amb representació parlamentària i l'etiqueta d'independentistes són unes polítiques absolutament erràtiques i polítiques que ens han portat a una sensació de descontrol. A més, veient les escenes que es van viure al Parlament de Catalunya fa poques setmanes entre els tres actors independentistes, això ens demostra que estem en una situació absolutament dramàtica, en el sentit que l'independentisme, no té un rumb clar. No? En segona instància, perquè ja ha arribat un moment també que els catalans han de ser defensats, perquè fins ara els catalans han donat escalf als seus dirigents polítics, els hi han pagat multes multimilionàries, han fet milers de quilòmetres per anar-los-hi a manifestar el seu suport, però els catalans no se'ls defensa, i no se'ls defensa davant d'atacs que en moltes ocasions veiem que es vulneren els seus drets lingüístics, que es tracta a l'independentisme amb un menysteniment absolut, amb insults i d'una manera absolutament vexatòria. I, per tant, aquesta és la segona raó. I la tercera raó també és perquè hi ha gent a Catalunya que té ambició, té vocació política i té una vàlua i no pot fer la política en els partits actuals perquè el que es premia fonamentalment no és la meritocràcia, sinó que es premia la mediocritat per tal de no fer ombra als líders dels partits en qüestió. No? Per tant, aquestes diríem que serien les tres raons fonamentals. Mira, Santiago, et sembla? Tenim 4 minuts, 4 minuts i mig, com a molt. Et presento les joventuts dels partits polítics i ells et faran una pregunta breu i demano també una resposta breu, així intentarem que les puguin fer tothom. Nil López, JCC, endavant. Bona tarda, Santiago. A mi m'agradaria fer-te una pregunta relativa a l'aparició d'aquesta plataforma electoral de Força Catalunya. Entenc que intenta aglutinar tots aquests sentiments dels independentistes que a dia d'avui potser no se senten representats per els actuals partits que estan al Parlament. A mi m'agradaria preguntar-te en què es podria aleshores diferenciar la teva plataforma, Força Catalunya, d'altres plataformes també crítiques de l'independentisme crític, com podrien ser les de primàries del Jordi Graupera. Bé, fonamentalment a Catalunya diem que el nostre mal no vol soroll. Força Catalunya, en tot cas, ha vingut a fer soroll. I quan dic a fer soroll em vinc a referir que s'ha de tenir una posició d'encarar-se obertament, de jugar fort per la causa de Catalunya davant dels atacs que pateix Catalunya en general, no? Sobretot en matèria lingüística, per exemple, en matèria, diguem-ne, de vulneració de drets, etc. S'ha de tenir una posició ferma, una posició contundent, una posició on no importi el que diran, sinó els resultats de la teva acció. La política es fa al carrer, no en reunions ni en assemblees, sinó que s'ha de fer al carrer justament per manifestar una actitud insubornable en la defensa de la causa de Catalunya. Álvaro, JNC. Bona tarda, senyor Espot. Quina credibilitat hem d'assumir a una nova força política si el que vol és en la independència, però el que està fent al final és, com deia el company en primàries, és fracturar. I segona, si té algun tipus d'ideologia aquesta Força Catalunya. La credibilitat que em permet haver guanyat a l'Audiència Nacional declarant en llengua catalana i havent avortat una operació d'estat com era la figura de Felip VI en aquella famosa final de Copa que se'ns volia presentar un monarca tolerant, liberal i amic de Catalunya. Per tant, jo he guanyat a l'Audiència Nacional, he guanyat en un judici, sóc l'únic que ha guanyat i, per tant, aquesta és una credibilitat sense demanar perdó a ningú i, a més assumint els fets. Segona cosa, la independència no ha fracassat perquè no hi ha hagut unitat. La independència, en tot cas, ha fracassat perquè
i amb tots els respectes, les persones que hagin pogut estar al davant no han culminat un procés que deien que s'havia de culminar. No és un problema el de Catalunya d'unitat, és un problema de talla directiva dels seus dirigents. No dic que nosaltres siguem els que la portarem, però si més no, tenim tot el dret del món a postular-nos com a recanvi. Última pregunta, Pau Ferran, Nuevas Generacions, sisplau. Muy buenas, Santiago. Me dirigiré a usted en castellano, no sé si le gustará, tampoco vengo a pedirle permiso, pero ¿se siente bien usted denunciando atrás a más de 3.000 comercios por rotular en castellano? Absolutament, entre altres coses perquè aquí s'ha de complir una legislació. I aquesta legislació indica que els comerços han de rotular com a mínim en català. I com que aquesta és una llei espanyola recollida a la Constitució a través de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, vostè hauria de fer exactament el mateix, si s'anomena constitucionalista. I amb aquesta llei diria vostè que tenim repressió lingüística? Perquè m'està dient que es pot retolar en català però no en castellà. No entenc llavors la repressió que vol portar aquí a la campanya i que vol aportar a Catalunya. El que proposa ja existeix i és exactament aquest el problema que tenim a Catalunya. Santiago, 20 segons de resposta. Et dono 20 segons per respondre. No. Han de conèixer vostès la legislació. Es diu que com a mínim ha d'estar rotulat en català. En cap moment es prohibeix la llengua castellana. Una preferència? No. Això és simplement defensar els nostres drets de la mateixa manera que l'estat espanyol defensa els drets lingüístics dels seus ciutadans amb llengua castellana. Vale, pues Santiago, gràcies per atendre'ns. Una última pregunta molt ràpida. Per tu Espanya és el pitjor estat del món? Sí o no? No és que sigui el pitjor estat del món perquè n'hi ha de pitjors que Espanya, però en tot cas és l'estat que jo vull foragitar de Catalunya. D'acord, ho tindrem en compte, seguirem comptant amb tu aquí al Cultura Política. Gràcies per atendre's. La setmana que ve, més Cultura Política aquí, programa 99. Bona setmana.